Molt bona vespre de nit. Benvinguts a Parlem de Falles, programa del que, pues mira, setmana rere setmana estem intentant fer una miqueta més ameno, més divertit, més entretingut. Pues, tratem de ser de passar una miqueta un rato, a divertir. Vale. Así que, el que está bien, benvinguts. Hola, ¿qué tal, familia? ¿Cómo esteu? Molt bona nit. Bueno, molt bona vesprada, que som 8 i 20. I ja estem a no res ja d'estiu. A veure si podem vixir en guany de tota la situació que estem travessant ara. Però l'estiu el tenim ja en uns dies. Ara ens centrem en parlar de falles. Veieu que tenim un fons diferent perquè és que estic rodant per el plató, ¿vale? O sea, això, quan tenen siguiente el mateix plató que el de Parlem de Falles. El que passa és que hem girat a un altre punt del plató. Així és on hauria d'estar el sofà amb els nostres convidats d'avui. Que qui són? Avui són els representants de la falla Molina Claret. Tenim el president i president infantil. Tenim president infantil, Andreu, i de president de la falla, a Marcos. I després tenim a Maria, fallera major, i a Anna, fallera major infantil. Així que no m'arribem més perquè sabeu que aquest programa, pues, últimament, la setmana passada en la ferroviària, pues, se'ns va acabar el temps abans d'acabar i de despedir-se. Bueno, de despedir. Despedir-se no de despedir. No em va durar quasi que temps. Així que avui anem ja directament a parlar amb ells, sinó que esperem que es connecten. I anem ja. La primera pregunta, com esteu? Comença per tu, per exemple, Maria. Com estàs passant el confinament? Pues hi ha dies i dies, la veritat. És com una de cal i una d'arena, no? Hi ha dies que ve, molt bé, dic, bé, estic treballant, no? Perquè, no, faen els alumnes, online, tot online, que sí que en conferència, tal. Però hi ha altres dies que dius, ostres, ja hi ha ganes de nou d'anar a l'institut. Ja comença a fer això una miqueta, doncs era algú, no? A veure si així els dos xiquets també diuen el mateix que la majoria que estan, diguem-ne. Per exemple, tu, Anna, com estàs portant l'estar tancat en casa tantes dies? Bueno, bé, però a voltes un poc avorrit. Sí, no? Perquè totes les infantils que els he preguntat m'han dit el mateix. Perquè és a dir, tireu de menys anar a l'estiu? I m'han dit, doncs no crec que sí, eh? I dic, pues mira si està la cosa mala perquè digueu que millor vull anar a l'Insti. A tu també te passa això? Bueno, sí. Sí, no? I tu, Andreu, com estàs? Jo estic bé. No m'avorris ni res. No vull anar al col·le, però això no és. Ahí està la sensació. I tu, Marcos, com ho portes? Bueno, anem portant-lo com ho portem entre tots. N'hi ha dies millor, n'hi ha dies pitjor, però bueno, esperant a veure si ja comencem a veure-nos cara a cara en vez de fer les videollamades. Però les aplicacions, este dia que estem ja avorrits de veure-nos en un repadret a vostra distància. Sí, cada un. Bueno, i clavem una miqueta ja en els actes fallers del que hem pogut fer, que pues, ha sigut prou. Quin és l'acte que més vos ha marcat? Comencem per tu, per exemple, Anna. A mi va ser el dia de la presentació o el dia del nomenament. I tu, Maria? Jo coincidisc prou amb ella. A mi el dia de la presentació em va agradar molt. La veritat, jo crec que és el dia que més nerviosa estava. Per a mi és el motiu, la veritat. La presentació m'agrada molt. I tu, Andreu? A mi el dia de la presentació. Sí? Va ser el que més t'agrada? Sí. Me crec que també, per una comissió fallera, la crida i coses així a més consultes és una cosa més grupal, però més íntim que marque, no? Crec que com una presentació... L'exaltació de la fallera major. I clar, i l'estrè... Sí, claro, com és el primer any per a tots, encara més emotiu l'exaltació de la fallera, bueno, de les falleres.
Mira, pues, que és el que és millor. Per guany, pues mira, guany és un any marcat en el calendari, crec que hi ha tots els països. Què vau sentir, comença en tu, per exemple, Maria, què vau sentir aquest 10 de març sobre les 8:30-9 de la nit, o més tard, crec que era, quan vas recibir el correu, bueno, el WhatsApp, o vas veure per la tele la notícia de que se suspenien les falles a poquetes dies de començar la planta? La veritat és que al principi em vaig agarrar bé. Jo crec que era perquè tampoc estava assimilant. I és com, perquè jo m'estava agafant un poc a cachondeo de pan, com ha de ser per a tant. I ho van dir, se suspenen les falles, i dic, ostres, m'estien un poc. I bueno, a veure, no passa res, a veure què passa. I conforme anem passant els dies, que ja veiem que això anava en sèrio, és quan em van pegar un poquet el baixonet. I dic, ostres, que això és veritat, que això ja al moment no va tindre falles. És real, ja. Clar, i ahir és quan ja vaig dir, ostres. I després ja parlant amb les meves companyes i tot, ja entre totes, no?, ens feia un poc l'ànim. Però després va ser un poquet duret, vull dir, ostres. Va ser complicat, no? Passar el dia 13, 14, 15, voler eixe trosset, eixe cantonet buit, diu... Pues, el que passa és que quan també va ploure, diu, va, no, ja espineta, no... Eixa espineta no va fer tant de mal, no? Bueno, igual això va passar per alguna cosa i era que no tocava i ja està. I tu, Anna, com va recibir la notícia? A mi me va passar... Pregunta Maria, primer no el podia assimilar molt bé, jo me quedava. Justament l'any que som, l'han suspès, i després sí que el vaig dir que sí que s'han suspès i jo me vaig quedar un poc trista. No, va ser un xoc, no? Sí, per a les falles majors ja és una miqueta fort per a les infantils, que és el seu primer càrrec. Que ostenten aixina important, doncs s'incrementa una miqueta més, no? I tu, Andreu, com ho vas recibir? Andreu! Mos ha perdut. Mentre Andreu recol·loca, te passa tota la pregunta, Marcos. Com vas recibir aquesta notícia? Home, primer un poquet en malestar. Perquè, claro, a tres dies de la planta... Quatre, te dius, hòstia, com poden fer-nos estos ara? Però bueno, després el que també diu Maria, vaig ir ploguent i dius, bueno, dins del mal encara puguem donar gràcies que així ploguent i no mos sap tan mal, però bueno, no esperàvem tampoc que s'han allargat tant com són aquestes falles atípiques, però bueno, després ja ho assimiles perquè dius, bueno, vale, és una alerta sanitària mundial, doncs vale, n'hi ha que acceptar-lo i punto, a veure què passa. Encara estiguem esperant a veure què passa. Claro, és que és una notícia bastant forta i més que iniciativa, si no recordo mal, les d'especials, en tres dies, o sigui, el dia 13 ja començaven a plantar. Claro, si és que... De fet, vosaltres, el mateix dia de l'entrega del llibre de la gent de la qual fallera, ja teníeu valles i tot en aquesta zona, ja? Sí, nosaltres, en teoria... Sortim cara que no vam treure falles. Fins aquí va mantindre aquesta sort. Correcte. Que no ens vam quedar com en València, que ja n'hi havien gran peces en el carrer. Perquè si no, l'assumpte hauria sigut un altre totalment diferent. Sí. Però mira, mantindre aquesta sort. Andreu, ja m'ho sents? Perfecte. Com vas sentir o com vas recibir la notícia que es cancel·laven, bueno, o s'aplaçaven les falles? Em vaig sentir trist i al principi pensava que només anaven a ser uns poquets dies, però després em va fotre molt. Sí, no? Després has vist ja que ha sigut moltíssim de temps, eh? Ja ha acabat? No. Espera que mutegi a Marcos, que si no se sent tot... I aquí sí que m'he tallat. Digues, el que estàs dient, com ho vas sentir? Pues mal, perquè em va sentir trist i em va fotre perquè jo volia ser president perquè era l'any en què volia ser jo president.
Però mira, ara la part positiva és que ara tens, si tot va bé, podré ser de les falles, si la Junta i les autoritats ho permetixen en els pròxims mesos, si no, pues mira, pues seràs president infantil 2 anys. Que crec que això a tot faller que té un càrrec, pues mira, ja ho firmarien poder disfrutar 2 anys del mateix càrrec. No? Sí. Vale, perfecte. Anem a preguntar-li a Marcos, però quan ja li ho ha preguntat antes... Bueno, com veieu les falles, o sigui, la setmana fallera que ens espera per davant? Com l'espereu viure? Per exemple, tu, Maria. Com l'esperen, no ho sé, fins que no se sàpiga, clar, si es fan o no. Jo també penso, dic, ostres, si esperen però no esperen els 5 dies, o esperen així ràpid, dius... Igual, és millor que no les facin, no? Però sí que també m'agradaria que s'esperen, no? Farem bé falles. Sempre he de dir un poc en l'espineta, no? Ostres, unes falles passades. I les fan, però viure-les com tot, no? I intentar gaudir i aprofitar al màxim tots els actes. Encara que siga en una data diferent, fora de lo normal, però igual hem de celebrar les 5 dies de falles en març, que en agost, bueno, en agost no, que fa molta calor en iniciativa. En setembre, en octubre, ahí no va molestar. Más o menos estem casi en la mateixa temperatura. 15 de la 15 de la Salivis i ja està. Però que les feren totes, claro, completes, això sí. Sí, que no facin unes falles a mig gas, o sigui, que facin tot el que estava previst en la setmana fallera canviant el mes. I tu, Anna, què esperes de la teva setmana gran? Jo espero que siga igual, però a mi el que no m'agradaria que passaria és que alguns actes que es llevaren i que les feien a pressa i mal. Clar, és el que està dient Maria, és disfrutar el vostre any en tots els actes que se tindrem que haver disfrutat. Si no, jo preferís, si se van a fer unes falles, que vosaltres no aneu a poder disfrutar com tota la vida s'ha fet, jo preferís fer un paró, deixar que passi una miqueta i ja, quan diguem any nou, exercici nou. Total, és canviar la banda, vos quedeu en el record del 2020, molt aguardat, com és el guardavió, i després, doncs mira, encetem un altre any. És el que tenim. I tu, Marcos, des de la Junta de la Falla, com esteu portant no haver acabat l'exercici 2020, però ja anar maquinejant i anar pensant, no oblidant, en que els dies van passant, els mesos van passant i les falles 2021, com aquell que diu, les tenim ja... Pràcticament al costat, eh? Sí, d'ahir el que estiguem... Home, estiguem portant a les expectatives de les notícies, si les celebrarem o no les celebrarem. Perquè depèn del que fem una cosa o altra, claro, te dona temps per reaccionar o no. Perquè, claro, si tu dona compte que en els mesos de calor no pots fer-les, així iniciativa les falles. Ja tindria que ser setembre o octubre. Però, claro, si no poden disfrutar les falleres de... el que són els actes i tot com unes falles normals és el que tu dius, val la pena aplaçar-les i ja l'any que ve continuem i ja està. És el que estiguem esperant a veure el que decidirem el mes que veu això en la Junta, és com el que va fer la Junta i a partir d'ahir ja farem una cosa o altra. Clar, de moment estem tots ahí, s'ha quedat en un paró congelat, en un temps, clar, el temps continua, però després, doncs mira, ens costarà apretar una miqueta l'accelerador. Refer-ho tot de molt poc temps, com us agrada fallers, que és tot, agafar-ho tot en molt poc de temps, i a últim hora quasi que sempre, quasi que tot. Però mira, de vegades les coses més improvisades són les que millor vixen, la veritat. Qui vos va animar? Pues sempre tu, Marcos. Qui te va animar a presentar-te a president infantil? Serà... No, Marcos, no, perdó. A president de la falla. No sé per què t'hagis infantil. A president de la falla. Però s'ha anat ahí, com estic que t'has costat, estava mirant un xiquet i infantil. Sí, no, però de totes formes, jo ja vaig pertenecer a una junta gestora de la falla
I, claro, estava la situació un poc delicada, però, claro, parlant amb Maria, la fallera major, si anava un poc en broma, va dir, si tu te presentes president, jo me presento fallera major. Jo dic, pues, vale, deixa'm uns dies i tu penses. I en dos o tres dies li va dir, perfecte, dic, seré jo el president i tu la fallera major. I així no va ser. Tot ahí, tot ahí. Ara sí, Andreu, qui te va animar a presentar-te a president infantil? A mi, la meva cosina Maria, que és la fallera major, i la meva germana. Maria està en tots els dies del president, ha estat el nom de Maria i el president. Eh? I a tu qui te va animar, Maria? Tinc interès de saber qui te va animar tu. No, a mi ells no. La veritat que va ser els meus amics, que ja portaven uns quants anys i em va, Maria, ja te toca, però com estava estudiant, no veia moment, dic, ostres, sí, m'agradaria, no? Però no ho veia massa viable. I quan ja vaig començar a treballar, entre els amics que continuaven dient-me, va, Maria, ja te toca, i la meva parella, que també va dir, va, jo m'apunte. I dic, com vas apuntar-te? Que sí, jo m'apunte, i es va apuntar de fallero. I entre uns i altres, ja vaig dir, sí, vaig parlar amb els meus pares, i ma mare estava molt contenta, jo també. Jo també estava avançant. Com parla de la medicina, però mira, així no va ser. I mira, i ara a l'hora de veritat, doncs tens el papa, la mama i tens tota la família al teu costat. És el teu any, o els teus anys. Ara sí, dos anys. Després, clar, vaig buscar el meu cosí, vaig a convèncer la Montilla Matia i... Què vos pareix, Andreu? I els romàntics, clar, acaba d'enganxar-nos a tots. Claro. I tu, Anna, què te va animar a presentar-te a la fallera major infantil? A mi em van animar, primer va començar a animar-me ma abuela, després mon pare i després ma tia, que també va ser fallera major de la falla nostra, pues entonces també m'ha animat prou. Sí, no, després... va ser tot cosa familiar. Sí. Per altres, vindrem de família fallera, no? Vindrem de tradició de família fallera, tots, no? Sí, mon tio, ma tia, ma cosina, ma cosí, ma mare va ser fa molts anys, ma tia també va ser fa molts anys. Home, no la recuerdo per tu. Claro, però va ser tot allà familiar. Però bueno, és que mos queden 8 minutets, sí que anem a entrar a la recta final, val? Anem a fer el joc, no sé si el conegueu, el joc de triar una, que és el que estan fent ara moltes falles per xarxes socials, de que vos donen a elegir, val? Entre, per exemple, ofrena o baixar Sant Josep, val? Coses de Xina, però només tenim menys d'un minut per cada un, val? O sigui, és triar una o l'altra, val? Quina rapidez, vale? Sí, que comencem amb tu, per exemple, Anna. Vale. Te pareix? Vale, anem allà. Vaig a treure, al final serà més famosa la targeta aquesta que ningú. Anem allà. Em sents bé, no, Anna? Sí. Vale, anem allà. Què preferis? Ofrena o Sant Josep? Ofrena. Mascletà o castell? Mascletà. Xaranga o dolçany ni tabala? Xaranga. Passacarrer o despertar? Despertar. Presentació o cavalcada? Presentació. Cavalcada o autos bojos? Cavalcada. Entrega de premis o correguda? Correguda. Un moño o tres? Tres. Traje del segle XVIII o de neu? De neu. Plantar o cremar? Plantar. Senyor pirotècnic o traca? Traca. Blusó o polar? Blusó. Va, perfecte. Anem amb tu. Vale, Andreu, anem amb tu. Estàs preparat? Sí. Vale. Ofrena o Sant Josep? Ofrena. Mascletà o castell? Mascletà. Xaranga o dolçaina i tabal? Xaranga. Passacarrer o despertar? Despertar. Presentació o cavalcada?
presentació. Cavalcada o autos bojos? Cavalcada. Entrega de premis o correguda? Entrega de premis. Torrentí o Saragüell? Torrentí. Plantar o cremar? Plantar. Senyor pirotècnic o traca? Senyor pirotècnic. Blusó o polo? Blusó. A veure per tu, Maria. Yeah. Ofrena o Sant Josep? Sant Josep. Masletà o castell? Masletà. Xaranga o dolçana i tabal? Els dos. Passa carrer o despertar? Despertar. Presentació o cavalcada? Presentació. Cavalcada o autos bojos? Cavalcada. Entrega de premis o correguda? Entrega de premis. Un moño o tres? Tres. Segle límit o de neu? Els dos. Cada un en el seu moment. Plantar o cremar? Difícil, eh? Plantar i cremar. Senyor pirotècnic o traca? Senyor pirotècnic. I blusó o polar? Blusó. Vale. Ara va per tu, Marcos. Ara anem. Ofrena o Sant Josep? Sant Josep. Mascletà o castell? El mascletà. Xaranga o dolçana i tabal? Xaranga. Passacarrer o despertar? Passacarrers. Presentació o cavalcada? Presentació. Cavalcada o autos bojos? Cavalgada. Entrega de premis o correguda? Entrega de premis. Torrentí o Saragüell? Saragüell. Plantar o cremar? Plantar. Senyor pirotècnic o traca? Senyor pirotècnic. Blusó o polar? Blusó. Veus? Ui, ui, que m'ha donat temps d'acabar la secció esta. Quasi que vaig donar temps d'acabar-la per el temps este, però avui sí. Pues bueno, fins així ha plegat el nostre ratet paller. Moltíssimes gràcies a les quatre per haver mostrat interès per participar en el nostre programa de manera diferent, perquè tindrem que estar passant per així, per l'assiento i tot, xerrant aixina físicament, però mira, les circumstàncies... Les circumstàncies són les que són. A l'any que ve passem per ahir. No, segur. A lo millor a l'any que ve ja no estem així, estem en un salón més gran i encara millor. Pues, lo dic, moltíssimes gràcies a les quatre. Esperem que, pues, si no tinguem moment de falles, tindrem des de l'any que ve com toca, com sols nosaltres ho sabem fer. I res, hasta així ha plegat el nostre programa setmanal. Així que moltíssimes gràcies a les quatre, de veres. I gràcies per tant, Brian, gràcies. I a vosaltres ens vegem el dijous que ve, el mateix, a les 8:20, així, en deute digital. Adéu!